Nins i nines, m'acompanyeu a fer un viatge en el fons de la mà? Si mos submergim, els seus habitants mos saludaran amb una rialla. Les sirenes tan velles vendran a cantar amb veu dolça i acompassada. Nai, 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 ai. I els peixos embadalits miraran l'hermosa dansa que ses meduses fan en el compàs de ses ones. Se moven tranquil·les, relaxades, majestuoses. Ben com vosaltres ho feis? Cap aquí, cap allà, cap aquí, cap allà, cap aquí, cap allà, cap aquí, cap allà. Però sens dubte l'animal més original que viu en el fons de la mà és aquell que s'assembla a un cavall. O que sabeu de quin estic xerrant? Són l'animal més original que podreu trobar en el fons de la mà. Són llarg i prim i molt eixerit, i si bé som petit també som elegant. Cavallet de mà, cavallet de mà, amb tu m'agradaria sortir a passejar. Cavallet de mà, i fins i tot recórrer mars i oceans. Però les més marxoses del fons marí són elles, les estrelles de mar. Sembla que estan immòbils, però quan ningú les mira, s'ajunten per cantar. A les estrelles de mar mos agrada cantar i moure els braços i moure les mans. Per això mos juntam quan no mira ningú. Movem el cos, movem el cul, vine ballant les estrelles de mar. Volta cap aquí i volta cap allà, aixeca un peu, remena les mans, pega 3 bots i torna a començar. No sé si vos n'heu donat compte, però ja que van d'arribar al fons marí, allà on no hi arriba ni la claror del sol, i entre penombres, un vaixell i una bandera pirata. A babord, a estribord, pirates que s'inflin ses veles que vull d'omplir 100 cofres de joies i de doblons. Un pirata així com toca ha de dur un bon bocador, un pirata així com toca no ha de tenir gens de por, un pirata així com toca ha de ser molt cridaner i fer festa i fer bauxa i estan revoltats de gent. Els pirates sempre estan de bon humor i feim unes riallotes que espanten els taurons. Ven com feim una rialla pirata. Notau? Aquesta corrent és una corrent oceànica. Les tortugues marines empleen aquestes corrents per recórrer tot el món. Voleu que hi pugem a veure on mos durà aquesta aventura? Vinga a mi. No hi ha altra viatgera més valenta i més fanera. Les tortugues marineres sempre anam amunt i avall. Mos agrada viatjar i tot el món explorar i fer festa i fer bauxa i cantar ritme de vals. Nai, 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 nai,